Bueno, bé, una gran cantant. No, una gran cantant no. Anem a la tendència. Ah, no vols parlar de Kela? Vols parlar ja de Kela? De Kela? Vale, Kela, hòsties, per mi ha sigut el descobriment d'esta setmana. A José li s'ha enamorat ja. Jo m'he enamorat directament de totes les cançons que ha fet, sobretot la de Atoms. M'ha encantat, tio, en serio. M'ha agradat molt el disc que ha fet esta chica. Ojalà... És pegolina. Ojalà sí, és de pego. Ojalà m'haguera enterat antes... Bueno, de lo que el és... 27 de maig. Sí, però m'haguera enterat del crowdfunding, però el crowdfunding és tu molt hagués invertit. Jo sí que haguera donat pasta. Sí que haguera donat pasta. 1.000 euros? No, 1.000 euros no, tio, però per exemple, en el crowdfunding crec que són per 200 euros o algo, crec que el tocava. Ostres, molt bé. I també, tio, tindre el disco, no sé, m'agrada molt l'estil. De totes formes, jo crec que pots posar-te en contacte amb ella i anar a ballar. Dice, i el paga 200 euros para que vingues, ¿no? No, pues ballar ahí de ballador. No, mira, dona la coincidència que ella ha estat estos últims dies trobo que va ser en el Parc Botànic de València, que hi havia diversos també artistes com ella, indis i cantautors i tot això. I estava el company que em va ajudar en lo de la música, en lo del so i tot, estava ahí posant el so. I ho havia vist les fotos i dic, hòstia, este està ahí. És ell. Este està ahí. I ho feia bé, Home, no ho sé, jo suposo que si el contraten i tot això és perquè la feina... Home, jo crec que també, perquè si no igual mos va assessorar mal. No, mos va assessorar bé. Mos va assessorar bé. Per mi és com un germà. Ahí està. Per mi és com un germà. Dir que, bueno, a mi també m'han agradat molt les cançons i res, és el seu primer disc. I són 8 cançons en total. Sí. O sea que... El problemeta, a veure... I la xica ha estudiat medicina, o sea que té cabet, El problema és que, clar, les cançons tenen còpia. A mi m'haguera agradat molt mostrar alguna d'elles. El que podeu fer és entrar al canal de YouTube, també en Spotify està ella, està en Instagram, està en tots els jocs. En iVox? No. No, pregunte. No, és que em pensava que ho havies afirmat. No, he preguntat. Jo dic, no he vist jo en iVox que estiga Kefla. Hòstia, Kefla, tio. Kefla és un... Kefla és un personatge de Bola de Drac, tio. Ah, sí? No sé per què m'ha vingut Kefla. Que en realitat jo em pensava que era de Miquela, no? Li diuen Raquel. Bueno, a lo millor és perquè... Jo dic, vale, mira... Bueno, a mi li diuen Raquel Micaela. No. O Micaela Raquel. No, mira, tinc així tota la seva informació. Molt bé. Que... és nom artístic. Clar, és el nom artístic. A veure, un moment. Com puc fer això més gran, tio? Mira, i està ahí el nom, com nom, no? Sí, estan tot. Raquel Mengual i Briones. No veus? Està quan va néixer i tot. El 1992, és a dir, del 92. Ostres, és joveneta, Sí, no us vull calcular, ja has dit directament. És joveneta, No, és joveneta. No fa falta calcular molt. 92, 2002, 2022. Ja està. No n'hi ha més. Pues sí, és de pego, tio. És de pego, que la tenim ahí al costat. Ja veus tu la quantitat d'artistes que hi haurà propet de per així i no tenim ni idea. I jo, gràcies a... Saps al costat. Jo, gràcies a buscar notícies, descoberta, com si descobrir Amèrica o descobrir Plutó. No, però és que a tu t'agrada molt. Jo me'n recorde... És que me vas tocar, no puc dormir... No tan exagerat. No tan exagerat. Però és veritat, tio, perquè a mi... A veure... No menja, no dine, no sope... Jo tinc que dir una cosa, que a mi la música cantant no m'acaba d'apanyar molt. M'agrada molt més el que són les melodies i tot, inclús a vegades quan escolto una cançó, no sé què fa el meu cervell que separa el que és la cantant de la base. I escolta i escolta sols la base. I em queda només en la música de base. Però en esta xicona no m'ha passat això. En Kela no m'ha passat això. Escoltar la música i dic, hòsties, que guai. I feia temps que, en sèrio ho dic, trobo que des de la flaca de jarabe de palo que no... I de quina Àfrica, no? No, de quina Àfrica no. De quina Àfrica, això, per l'amor de Déu, no. ¡Bom! No. Que, tio, que no em posava els pèls de punta.
perquè té frases molt guais, tio. Molt guais. O sigui, a mi m'agrada jo molt. recorde que això, que no desdejune, no dine, no sope, No, però estic nerviós. Està guai. No, veus, Sí, mira, la veritat que així sí. per exemple, tenim el que és A el mi m'agrada crowdfunding. molt també, estic fent broma, però... Si la... No veus, així posa ella categoria indie clar. d'Aunés. Una tal Kela és el nom del seu Instagram, per si voleu seguir-la. Jo la seguia des de tots els comptes que tinc. I així que, clar, ara és així una mig transparent, però clar, això és el que és un crowdfunding, per a que la gent sàpiga el que Exacte. és, que tu és com Clar, és que financiar un en valencià projecte. té un altre nom. És micromecenatge. Micromecenatge, per a que sapigueu que n'hi ha paraules angleses que tenen el seu nom també en valencià. Clar, el que passa és que en castellà Clar, és que a com mi el em gasta diuen, en vols fer crowdfunding... un micromecenatge? I jo pense que van a fer-me una autòpsia, com a mínim. Perquè el No, nom... ser mecenes d'algú, Sí. amoquinar els diners. Clar, així el que passa és que n'hi ha pues, les metes, pues, 50 euros el donen pues, una samarreta, una bolsa, calcetins. Clar, calcetins I també, dius, cada un dona una cosa. I depenent, conforme vas pagant més diners, va sumant-se. Va sumant-se. Te van donant més coses. Clar, van donant més N'hi ha coses. venen És com si van sumant-se. I n'hi ha un moment que te donen un cotxe, no? Sí, no, home, Si pues pagues- alguns sí, si pagues, sí. Però, per exemple, no veus, en 1.200 euros ja era contratar-la, Clar. saps? I la pots portar a l'event que tu vulguis. No, a l'event que tu vulguis no sé com estarà, perquè, clar, així diu una cosa que s'haurà de proporcionar equip de so adequat. Ah, val. No la vas a portar, 1.200 euros no la vas a poder portar així perquè jo no tinc l'equip pa que Clar. ella puga tocar. Clar. ¿Sabes? Pero no sé, tío. Yo sí, per lo menos sí que habrá pogut donar algo, per lo menos per tindre N'hi ha una inclús el camiseta. pack econòmic que són 15 euros, vull dir. Ja. Hòstia, en vez d'anar a fer-te un esmorzar i unes quantes... A veure si quesalles. per algun lloc, perquè moltes vegades, encara que acaben el crowdfunding, N'hi ha possibilitat. obrin més pot i a lo ser. millor pots aconseguir Bueno, per lo però menos escolta, que a una millor... camiseta i el disc com farien ells. A millor el segon àlbum també ix. Igual pots... no. Igual si ella és més coneguda ja no necessita, ja no tira del crowdfunding. Clar. Perquè això solen ser els primers projectes que tu sols fer. Sí, això ho fan també molt en tot, en videojocs. En projectes d'enginyeria i cosetes així. Però en videojocs és el dia a dia. Sí. En videojocs... No sabia tant. En curtmetratges també. Jo sí que sé que... Perquè jo abans seguia un canal que referia a tots els invents que existien i que podies promocionar. De fet, un d'ells era al·lucinant perquè ara ja estan en venta, que era un tipus de, en castellano, chaleco que quan queies de la moto s'inflava. Quan no sapigues en valencià, lleva-li la última vocal. Chaleco, xalec. Un xalec? Un xalec. Perdona, no me'n recordava. Era un xalec que... un xalec que s'unflava quan queies de la moto i no et passava res. Ahir ja t'arreaves contra una d'aquestes i no te passava res. Yeah. Eres un superheroi. Bueno, sí, és que n'hi ha moltes coses. Si caus en el riu, flotes. També tinc que dir una cosa. Pots tindre la mala sort que el teu crowdfunding pues, no arribes a la meta. Claro. No arribes a la meta. Entonces ahí pues, pots prolongar-lo o pots fer-lo en un altre lloc. Es poden fer un milió de coses, però sap mal, tio, que un crowdfunding... O quedar-se els diners a arrencar a córrer. No, els tornen. Ah, bueno, clar, home. Solen tornar-los. Solen tornar-los. No, és que hi ha hagut casos de gent que no... Ah, sí, Clar. Ostres, I a lo millor un crowdfunding fer-lo, arribar a la meta i que el videojoc no complisca les pautes o les pautes i tot. Què dius? Sí. Buf. Sí. El que passa que per això en aquestes coses has de saber. No pots anar a qualquiera. Tens que saber més o menys per això. Jo també, moltes vegades en videojocs som molt reacio a
a pagar per dir, hòstia, este joc em molaria, però clar, jo no conec al tío, però jo que sé, una xicona de pego, pues és sí dona que, confiança. pues sí que li pagaria algo, tio, per tindre això. Vale, A veure, jo no he parlat sobre això, però em pareix interessant i que res millor que fomentar música en valencià sí. i que gent tan propera a nosaltres tinguen esta possibilitat. I Sí, això és veritat. perquè a Pego està ahí. Tires una pedra i li pegues una garça, que està en la marjal. Està allà al costadet. Està ahí al costat. Vas a fer-te ahí un entrepà bueno, que està proper, vamos. De calamars. De calamars, no. De calamars, com els de Madrid, no? Anava a dir figateix. No, figateix és en oliva. O no? També tindrà pego, no? A mi ja, però els figateix és més tradició en oliva. Saps què? La fideuà de Gandia. Pam! 47, l'edició número 47. Han donat ja premi. Però espera't un moment, que estàs parlant de la fideuà, tio. Bueno, hem passat de menjar d'un a l'altre. No, que vull mostrar, tio, que este és el canal de la xica, per si voleu seguir-la li podeu pegar un vistazo. Sí. Una cosa que vaig dir ja en un dels programes és que ja molts pugen tot el que és el disc. Dius, hòstia, i quin sentit el disc físic? Ostres, pues si vols tindre-lo, saps? Inclús hasta si eres col·leccionista o eres un amant de tindre disc de música, pues ole ahí el tens. Però clar, així està tot complet el disc que ha tret. Jo me l'he escoltat i, tio, en sèrio, us ho recomane. Us ho recomane moltíssim. Jo he escoltat alguna cançó també i està molt xulo, la veritat. Està molt guai. Està molt bé. I clar, una altra cosa, el crowdfunding també serveix per a treure alguns videoclips. Perquè el videoclip, llavors, no és simple l'agarrar una càmera, no, tens que pagar-li a algú i tot això. És per treure també videoclips. Per ara té d'unes quantes cançons i ja està, però a poc anirà traguent més la senyoreta Kela. Ja anava a tornar a dir Kefla, tio. No, crec que, clar, es pareix un... És que Kefla és un personatge de bola de drac, tio. Claro. I no sé per què vaig a dir Kefla i només se queda Kela. I mira que Kela és hasta un mal nom que es pot dir en una població d'algú que li diuen Miquela. Clar, i dir, la Kela, no sé què, no sé quantos. Clar. Saps? I no sé per què jo estic ahí tot el rato en la Kefla. Bé. Tan manioset. Següent tema.